A partir de diumenge que ve, els turistes espanyols vacunats 15 dies abans amb el manco una dosi contra la Covid no hauran de mostrar una PCR negativa en arribar a les Balears per passar les vacances. Fitur també acull projectes de turisme alternatiu, com un centrat en la dona. La dona com a turista, però també com a protagonista del patrimoni que visiten els turistes. Les figures de terracota, fenícies i púniques que hi ha en Ibiza, això és una meravella. Entonces, nosotros queremos dar a conocer ese patrimonio a través de sus mujeres.